Ja l'has sentit, aquell rumor? A quin rumor et refereixes? Allò que diuen d'en Sayonji? Sí. Oh. Uns ècurs. Kiyoshi Sayonji, expulsat. Ja m'ho pensava. Al capdavall em penso que no l'he vist en tot aquest mes. Però per què el van expulsar? Vés a saber. Llàstima. L'admirava tant, jo. Què? Però què tenia de bo aquell tio? Però què dius? No eres tu qui comprava fotos d'en Sayonji? Mira qui parla, la que li volia fer un petó. Va, deixa-ho estar. En Sayonji era tan encantador. On deu ser? Què deu fer ara? És cert que... Benvinguda. Ja he arribat. Les fulles de la guàcava floreixen. No ha vingut ningú? No, has tornat molt tard. Oh, em sap greu, he anat a comprar un parell de coses. Fes servir aquesta. Ho sento. Tot i que et vaig prometre que marxaria de seguida, sempre m'acabo quedant aquí assegut. Que vols prendre una mica de cafè? Ostres, ara que m'han expulsat, no tinc cap lloc per anar. I no tinc amics ni diners. Tot plegat mira de què m'ha servit tornar a aquesta escola. I tu, tan valenta com Joana d'Arc, m'has acollit. Però no tinc cap dret d'abusar de les teves bones intencions. O sigui que me'n vaig de seguida. No vull ser una nosa per tu. Espera, Sayonji! No cal que et preocupis per això, només que et pugui ajudar en qualsevol cosa que necessitis i estic contenta. Ho superarem junts. Segur que ben aviat podràs tornar a l'acadèmia. Guàcava. Vinga, beu-te això i tranquil·litza't. Moltes gràcies, Guàcava. Oh, no! És que... Perdona! Ho sento. No volia. M'he deixat portar. Escolta, em sembla que el cafè se't refreda. Sí. Escolta, només que tu et sembli bé. És a dir... Mira... Guàcava! Oh! Soc jo! Escolta! Espera un moment! No passa res, Guàcava. Que estàs molt enfeinada. Què? No, per què? Estàs suant a dojo. Bé, el cas és que no em trobo gaire bé, saps? Potser són imaginacions meves, però parlaves amb algú? Oh! No ho sé, deies gràcies o perdona o què feies? Ah, és que quan has trucat estava resant a Déu, esclar. Resaves? Ei, és que jo, encara que no ho sembli, tinc una espiritualitat molt forta. Ja, i tan forta. Fins i tot jo estic convençuda que és una exageració. Vols entrar? No, ho sento, però avui no puc. Ostres, Sayonji! Aquest és el meu secret. El meu i el seu. És el nostre secret. Sayonji. Jo sempre he sospirat per ell. Però ell sempre ha estat fora de l'abast d'algú com jo. El veia a distància. Era com si no tingués dret a sentir res per ell. Has vist això? Sí, i el meu somni. Vaig estar ballant amb tu, Sayonji, i tu em somreies amb tanta dolçor. Deus pensar que sóc una beneita. En pots estar segura. Ah, quina gràcia! Però ara sí. Ara sí. Ei, Guàcava, ara farem un partit de bàsquet. Vine a veure'l. Ho sento, però no puc. Tinc moltes coses a fer. Bona sort.
altres? Ho sento, passo! Què? Un altre cop? Wakaba, vols participar al nostre experiment psíquic? Passo! Aquesta Wakaba d'ara és especial. Mentre guardi aquest secret, sí, sóc especial. Benvinguda. Arribes tard. Ja sóc aquí. És a dir, que aquest punt apareixerà esmentat al pròxim examen de trigonometria. I ara el problema següent. A veure, qui vol provar de resoldre'l? Jo! A veure, tu, tens jo. Sí! Què et passa? D'això, que t'ha passat alguna cosa bona aquests últims dies? Res d'especial, per què? No, ho dic perquè últimament se't veu radiant de felicitat i, a més... I a més? Doncs, bé, que estàs molt bonica. Què? Apa, deixa-ho estar, Utena. No, ho dic de debò, dic la veritat, Wakaba. Au, vinga, no pares de dir mentides. Au, va, que et dic que és veritat. Me'n vaig, Utena. Ah, es tracta de la Wakaba? Això mateix. Ha canviat moltíssim. A veure, què vols dir? Que és com la deessa que va deixar el seu nom a les estrelles? No ho sé, però últimament està tan bonica. Segurament tu no ho pots entendre, oi? Perquè tu sempre has viscut segons el teu destí. En aquest món existeix gent que en podríem dir especial. Persones que són el centre d'atenció. Sí, com per exemple tu mateixa. Jo? Per què? Escolta, tu mai no has estat conscient d'aquest do que tens, oi? És que tu ets una persona especial. La majoria de persones no són més que un entre mil. Però, si en tenen l'oportunitat, poden brillar amb una llum que no havien mostrat mai. Què estàs tallant? És un secret. Jo l'únic que vull és que la Wakaba sigui molt feliç. Amb això ja en tinc prou. Quant sucre vols que et posi? Mira. Sovint, per molta gent, aquesta llum especial dura un moment. Encara no l'he acabat, però... En aquest moment, l'únic que puc fer és això. És per donar-te les gràcies per la teva sinceritat. Què dius? Només amb això, ja en tinc prou. El president del Consell, en Kirio, encara no ha tornat per l'escola. I la Nanami, que substitueix el seu germà, fa tot el possible per fer rutllar el Consell d'Estudiants. En Miki sembla que també treballa de valent per ajudar-la, i l'Arisugawa segueix com sempre. Més o menys aquest és l'efecte que m'ha fet el Consell d'Estudiants. Ja ho veig. Canviant de tema. El què? D'això... Em pots preguntar el que vulguis. D'això i l'Anxi, què fa últimament? Et refereixes a la Himemiya? Tant és. Només ho preguntava.
En Sayonji està desitjant tornar a l'acadèmia. Tan aviat com deixi de viure amb mi. El més probable és que m'oblidi. Són 2.060 iens. Ja som al vespre. Quina vida més regalada que portes, Sayonji. Tu ets en Mikage. Fa molt de temps, oi, Sayonji? Quan has entrat? Què hi fas aquí? Per més petits que siguin els secrets que s'hi amaguen, la Societat de la Rosa Negra s'assabenta de tot el que passa en aquesta acadèmia. Però parlem una mica de tu, Sayonji. Tu, que havies estat el vicepresident del Consell d'Estudiants, ara resulta que et manté una estudianta. No em penso passar la vida sense fer res com un inútil. Ben aviat tornaré a l'acadèmia. I, a més, tornaré al Consell d'Estudiants. Ah, i com ho penses fer? La veritat és... Què és el que penses fer? Aquí l'únic que pots fer és perdre el temps. És que... Què et sembla? Amb la nostra força potser hi podrem posar remei i solucionar els teus problemes. Com? En realitat, nosaltres, la Societat de la Rosa Negra, hi tenim molt a dir en el futur d'aquesta escola. Seria una llàstima deixar perdre el teu talent. Ja ho he entès del tot. Què voleu que faci a canvi de la vostra ajuda? Ja ho veig. De totes les coses que tens, només n'hi ha una que realment m'interessa. Només una. A veure, no es tracta de res important. Per més que ho hagi fet tot per ell, per més que me n'hagi preocupat, el seu cor de bon començament era d'aquella noia. Aquella noia, amb el seu aspecte que la fa tan especial, m'ho ha pres tot i l'ha allunyat del meu costat. Aquella noia, passi el que passi, no la perdonaré mai. Tant a l'amor com als estudis, no sóc més que una persona com qualsevol altra. El meu món és completament diferent del de la gent especial. Però, si almenys el tinc a ell, si almenys puc estar al seu costat, jo també puc ser algú especial. I només per ben poc no m'ha canviat la vida, però aquella noia, aquella noia! Entesos. Suposo que no tens cap més remei que revolucionar el món. El camí que has de seguir ja està preparat. Ves. No m'ho esperava pas que em seguís la veta a canvi d'una cosa tan insignificant. Ja sabia jo que no em podia quedar per sempre en un lloc com aquest. No, jo no sóc d'aquesta mena. Vinga, tot a punt per marxar. En Kyoji Sayonji vola cap una nova era de glòria. Endavant. Que marxaves a algun lloc? Què? No sabia qui era, però ja ho veig. Em sap greu haver-te causat tantes molèsties últimament. He decidit tornar al món que em correspon. On és la pinça pel cabell? No la trobo. És que per un seguit de coses no te la puc donar. Però estigues tranquil·la, Wakaba. Pots estar segura que tinc la intenció de comprar alguna cosa de valor. M'agradaria enviar-te-la quan pugui. Et sembla bé si faig que te la portin aquí? No cal que ho facis, perquè ja he aconseguit una cosa millor. Això és... No! Però què? Ostres, hi ha una guineu que es casa. Aquell que està promès, t'espero al Coliseu dels Duels al vespre. Extra, extra, extra! Per fi plou. Sempre que plou i fa sol, les guineus ens hem d'afanyar a casar-nos ben aviat. Per les noies guineus això és una tradició. Quina sort que teniu. Jo, fins que no nevi i faci sol, no em podré casar. Per les noies conill, això és una... Ei! Què té de dolent no casar-se? Let's go.
Juro per aquesta rosa negra Senyoreta Utena, que guanyaré aquest duel desembeini l'espasa del meu cos. i executaré la núvia de la rosa. L'espasa, ràpid. Angie, no ho puc fer. No puc lluitar ara. No puc dirigir l'espasa contra una amiga. Ho ha acabat. L'espasa, Panyis! No, això mateix mataré aquella maleïda dona. Mataré la noia que va robar el cor d'en Sayonji. Sayonji? Què ha passat? Què li ha passat a aquella guacaba d'en Feliç? Per què? Tu no ho pots entendre. Ni tan sols és capaç de fer-ho. Ràpid! Ràpid, l'espasa! Oh, és en Sayonji. Sayonji? Sí, és el vicepresident del Consell d'Estudiants i el capità del club de Kendo, Kiyoshi Sayonji. Atura't, guacaba! Atura't, sisplau, guacaba! I aquell noi, en Sayonji, que surt amb la Ishihime Miya. Però què dius? Estic segura que el senyor Sayonji no hi està interessat en una noia com ella. Estan junts perquè els dos són del Consell d'Estudiants, només per això. Per això, per això, per això. No! Senyoreta Utena! Tu, aquella noia i també els del Consell d'Estudiants. Com és que em mireu amb menyspreu i presumiu de la força amb què heu nascut i que no us ha costat cap esforç? És per això que tots aneu tan tranquils com si res, oi? Senyoreta Utena! Trepitjant a tothom tranquil·lament! Guacaba. D'acord, hi ha moltíssimes coses que no entenc. Però una cosa sí que la sé. Estic segura que tu ets la meva millor amiga, ho sé del cert. Ara espera, de seguida t'ajudaré. És millor deixar estar aquell tros d'inútil, però... Sayonji, potser serà molt més divertit si el deixem així. Hola, Sayonji! Benvingut! Felicitats! Se'l veu molt somrient i satisfet d'ell mateix, aquell Sayonji. És massa vanitós per ser algú que torna d'una expulsió. Tal com se'l veu, deu tenir la intenció de tornar al Consell d'Estudiants, aquell. No m'ho puc creure, està molt segur d'ell mateix. Però si el van fer fora, com és que l'han tornat a admetre? Sembla que ha estat la Societat de la Rosa Negra qui l'ha ajudat. Ja he arribat.
んじゃないよ。どうされたのですか、ウテナ様。最近ナナミのやつ、僕の顔を見るたびにトーガにたかる悪い虫って罵るんだ。ひどいですね。あの性格の彼女といつも一緒にいて仲良くしてる連中はほんと人間ができてるよ。ウテナ様、本当にそう思いますか？次回少女革命ウテナ悪い虫。絶対運命目視録。